S'escolta bé, s'escolta bé. Si us plau, gent que estigueu en el chat, m'agradaria saber si s'escolta bé el directe perquè no puc escoltar-lo jo, no puc escoltar-lo. Estic a cegues i estic controlant jo el directe. Per tant, us agrairia que em diguéssiu si s'escolta bé, si la música està massa alta. He volgut posar una mica música retro, però que fos xula, no? Que fos així rockera i tal. Llavors, si s'escolta bé, comencem. El so perfecte, espera que ara s'ha convertit a l'Escocès Gamer. Benvinguts, benvinguts. Comencem ja amb això, aquesta coseta que estem preparant. La música estava baixa i m'ha rebentat el cap. Ah, vale, que l'havia... Se sent molt bé. Vale, perfecte, perfecte. Ei, què tal, família? Benvinguts un cop més al canal de Gaming.cat. Sóc en David, per si no em coneixeu. És tot un honor estar avui aquí en directe perquè, tal com vam anunciar a la presentació de l'E3 d'enguany, avui presentem oficialment el nou podcast de la comunitat. Sí, ho heu escoltat bé, un nou podcast. Us donarem tota la informació necessària perquè pugueu valorar i transmetre'ns a tot l'equip la vostra opinió, així com apuntar-vos a participar en aquest projecte que tot just comença. Ja fa un any, més o menys, no, mig any, perdó, fa mig any, més o menys, que estem coent a foc lent aquest nou programa que pretén recollir el testimoni de l'anterior podcast. No sé si ho sabíeu, fa un any, ara just fa un any i un parell de mesos crec que va acabar el primer podcast de la comunitat que es deia Interactius. Des d'aquí els donem o els enviem una forta abraçada allà on estiguin, en Pau, per millorar-ne el concepte i elevar-lo a un nivell, si es pot, més professional, o això intentarem entre tots. Pretenem ser una referència dins del món dels videojocs en català i especialment donar veu a les nostres comunitats catalanes de les quals formem part. Evidentment, intentarem millorar, anar millorant a cada nova emissió. Segur que trobareu i trobarem mil i un problemes. Avui estic aquí jo, diguéssim, sol, fent aquesta primera introducció, però esperem que aquest llarg camí que tenim cada cop, bueno, sigui més útil tota la informació que puguem portar i interessant, o el més interessant possible per a tots vosaltres. És per això que us convidem a tots a participar-hi, a tots a formar-hi part, des de la inexperiència que tenim, el poc temps, els pocs recursos que podem dedicar-hi, ja sigui a nivell de col·laboració, podeu col·laborar amb nosaltres o inclús participar en les moltes seccions que tindrà aquest nou podcast, que serà, així serà més gran i millor si som molta més gent que podem participar-hi. No sé ben bé si esteu dient alguna cosa. A l'agost de 2018 es va fer l'últim. A l'agost va ser del 2018, doncs mira, veus, farà just un any que començarem. Jo en tenia entès que va ser pre-E3. Tinc entès que l'últim podcast va ser pre-E3, però potser me'l vaig perdre, també us ho he de dir. F Interactius? Què va passar amb Interactius? Bueno, no tenien temps, crec, no tenien temps per continuar fent el podcast, llavors van decidir que si no podien fer-lo bé, era millor no fer-lo. Vinga, en principi comencem. La primera informació que us volia donar, deixarem pel final el gran descobriment que serà el nom d'aquest podcast i el logo, així com una animació que ens ha fet un gran col·lega que tenim aquí dins la comunitat. El primer que volia dir-vos és que aquest podcast està plantejat en principi mensualment, un cop al mes, d'acord? No serà un podcast cada setmana, com em sembla que Interactius era cada setmana, cosa que era molta, molta, molta feina. Nosaltres volem començar fent un cop al mes i veure què tal funciona, sempre partint de la base de que hi dediquem el nostre temps lliure, diguéssim, a muntar tot, no només a muntar el podcast perquè el veieu, perquè funcioni bé, perquè s'escolti bé i tal, sinó també a recopilar tota la informació, pensar tot el que volem dir, tot el que volem debatre. A més, el que volem en aquest podcast és que participi el màxim de gent possible de la comunitat i, per tant, tot això portarà un tema de logística bastant, bastant important, bastant gran, que per sort tenim una persona que en sap molt, que és un crack, que ja, a més, ja ho ha demostrat, després en parlarem més a fons, directament a dins de la comunitat. Així que esperem que entre tots, entre una mica d'aquí i una mica d'allà, puguem fer un bon podcast mensual, com a mínim que mensualment surti perfecte. Si llavors veiem que podem fer més podcast o que sigui cada 2 setmanes o cada setmana, ja ho veurem, si funciona molt bé, si tenim més temps per dedicar-hi i tal, doncs potser s'ampliaria. Però en principi la idea és fer un cop al mes.
Bàsicament serà segurament a l'últim, sempre a l'últim diumenge de cada mes, una mica com avui. Avui és l'últim diumenge del mes de juny, per tant, a partir de l'últim cap de setmana, l'últim diumenge de cada mes, tindrem un nou podcast. Hem de dir també que el següent, que seria el juliol, si hauríem de començar a finals de juliol, com que és una data una mica difícil, perquè bàsicament hi ha molta gent que se'n va de vacances i també, a més, hem d'acabar de preparar algunes cosetes. El mes de juliol no hi haurà podcast, o sigui que serà a finals d'agost. La idea és començar l'última setmana d'agost el primer programa de podcast, aquest nou podcast que estem muntant. David the Jungle Hunter. Ah, vale, ho dius pel gorro, no? És que tinc el cabell una mica malament i he dit, mira, així sortiré xulo. Poc es comenta el barret potent del David. Bé, ara parlarem de la gent que col·labora en el podcast. Alguna cosa maca en aquest barret. Bueno. Per tant, apunteu-vos la data. En principi serà el dia diumenge 25 d'agost serà el primer podcast. Un podcast que no pretén durar gaire estona. Volem que sigui un podcast que no sigui massa llarg ni massa curt. Hem pensat que una hora, hora i quart màxim seria més o menys el temps que estaria bé per repassar tota l'actualitat que hagi pogut donar de si el mes que acabem i anunciar les novetats de cara al següent mes. Per tant, segurament al ser el primer podcast, a finals d'agost farem una mica repàs de més coses, perquè a més a més a l'agost tampoc és que passin gaires coses a dins del món gamer, i segurament farem un repàs de tot el que portem d'any per ja centrar-nos en el setembre i en el que vindrà o el que puguin anunciar les companyies, les empreses de videojocs de cara al setembre. 25 d'agost, festa major. Dale. Ah, sí? És festa major? Apuntat, eh? Apunteu-vos-ho. L'horari s'està pensant en que sigui més o menys aquesta hora, entre les 5 i les 6 de la tarda, una mica després de dinar, però que s'hagi tingut una mica temps de pair, una mica a l'hora de fer el cafè, però que no sigui tampoc massa tard, perquè hi ha gent, com jo, per exemple, que sóc pare, que té les seves obligacions i a partir de les 7 ja comença a ser una hora una mica crítica. Per tant, apunteu-vos, dia 25 d'agost, entre les 5 i les 6 de la tarda, serà l'hora en què serà el dia, hora, que serà el primer podcast que estem muntant. I passo, sense més dilació, a ensenyar-vos algunes cosetes que ja podem desvelar del podcast. Ja us dic, l'últim serà el superlogo que ens ha fet aquí un col·laborador. Podríem començar directament parlant dels col·laboradors, si us sembla bé. O, bueno, abans de parlar dels col·laboradors, vull parlar una mica del contingut que hi haurà. Del contingut que hi haurà en aquest podcast. En primer de tot, us volia ensenyar les seccions que tindrem, que és molt, molt important que veieu i que a veure què us semblen. A veure què us semblen aquestes seccions que estem preparant. Recorda d'amagar el timbal. Sí, sí, ho intentaré. De fet, ara el Neo està clausurat en una habitació d'aquí a la casa. Trec un moment al chat perquè si no, no veureu res. Pum, pum, pum. I comencem. Jo aquí puc escriure, això està molt bé perquè podreu veure exactament el contingut, que és el següent. No serà, ara us ho explico, no serà sempre el mateix contingut, però més o menys serà aquest, que us ensenyo aquí. Ui, s'ha saltat una mica, espera un moment, a veure, això no ho tenia previst. Vale. Fem una mica llarg, perquè si no, crec que l'he pujat massa, la lletra, potser així millor. Així millor. Bueno, per què ho veieu? Aquest és el contingut que tindrà el podcast a partir del 25 d'agost, repeteixo. Val? Primer farem una presentació, sempre hi haurà una primera presentació amb els titulars del podcast, evidentment, de lo que parlarem en aquell podcast. Calculem uns 3-5 minuts una mica per presentar-nos, per dir de què parlarem i tal. Val? Llavors passarem a les notícies breus, que en aquí tindrem el primer col·laborador, el Roger, que ja està confirmat que participarà d'aquestes notícies breus. Normalment el que farem serà donar les notícies més importants o més destacades, o que creiem nosaltres, evidentment, com a redacció principal, que és el més important que hem de destacar del mes que hagi precedit el podcast. I ho farem entre el Roger i jo, anirem entre un i l'altre alternant-nos per anar explicant doncs, aquestes petites notícies i una mica també fer la valoració del que ens sembla cada cosa.
una breu valoració. Intentarem que sigui molt ràpid perquè no volem entrar tampoc en detalls i que la gent, bueno, hi hagi alguna notícia que no li interessi i desconnecti del podcast. Així que anirem, intentarem ser molt ràpids. A més, també tindrem la secció de llançaments del pròxim mes, que aquí els timings són una mica orientatius. Sempre he posat una mica el timing mínim i es pot allargar, evidentment, una mica més. Pels llançaments del pròxim mes també tindrem diferents col·laboradors. Estem intentant implicar les comunitats, aquí Catalunya PSN, Catalunya PlayStation, Xboxers Catalans i Nintendo Hype, perquè els seus integrants, o algun dels seus integrants, pugui estar una mica informat dels llançaments que venen el següent mes i ens pugui fer 5 cèntims de lo més destacat que pugui venir a cada consola. I llavors intentarem tenir a cada podcast persones diferents, si és la mateixa tampoc passarà res. Però bé, aquí he de fer una crida als que sou Nintendo Hypers o Pitu Hypers, perquè de moment no tenim cap representant de Nintendo Hype. Tenim gent de Xboxers, tenim gent de Cat PSN, però ens falten persones, ens falta algú. A veure, com es fa això? És que estava aquí intentant fer... així. Necessitem algú que sigui de Nintendo Hype i que estigui implicat amb Nintendo i que sàpiga quins llançaments vindran el següent mes per poder-los recopilar i poder-los dir aquí en antena. Així que si hi ha algun Nintendo Hyper aquí veient el podcast, jo l'animo a que vingui a parlar amb nosaltres i a veure de quina manera podem donar les notícies de llançaments de Nintendo en aquesta secció a través d'ells. O sigui, que sigueu vosaltres els que tingueu veu i no nosaltres, que vosaltres sou els experts, els que sou de les pròpies comunitats, sou els que esteu més enterats dels videojocs, perquè a més sou els que esteu esperant el videojoc per jugar-lo. Llavors, jo prefereixo que algú de Catalunya PlayStation o algú d'Xboxers Catalans o algú de Nintendo Hype doni la seva opinió dels videojocs que estan sortint, perquè ho farà amb més passió i amb més ganes que no pas ho pugui fer jo, que estaré per moltes altres coses del podcast. Així que si algú s'anima, té les portes totalment obertes perquè vingui a col·laborar amb el podcast. La següent secció d'anàlisis i opinió, aquesta a vegades hi serà i a vegades no, és una secció, una mini secció en la que intentarem que dos persones de la comunitat, dos membres de la comunitat, parlin d'algun videojoc que hagin completat, que hagin jugat, o en cas de que surti una estrena molt potent, que acabi de sortir una estrena molt potent, que puguin fer una primera valoració, una mica com un primeros, no sé ben bé com es diria, primeres impressions, no? Unes primeres impressions del videojoc que acaba de sortir. Llavors, intentarem que hi hagin dues persones perquè puguin parlar una mica entre elles de diferents aspectes, sempre, evidentment, sense spoilers. Evidentment, això és important tenir-ho clar, No volem spoilers en aquest podcast perquè ho pugui veure tothom. Però vaja, sempre intentarem això, que si ha sortit algun joc gran, tipus, jo què sé, God of War, val? I tenim a dues persones de Catalunya PlayStation que se l'han passat i que volen comentar què tal ha sigut l'experiència i com han vist el joc i quina opinió tenen i com han vist el tema de gràfics, de mecàniques de joc i de més, doncs que puguin aquí opinar entre ells dos i res, fer una mica de valoració, anàlisi molt simple, molt per la comunitat, d'acord? Llavors, aquí sí que entrarà una mica el fet de que vosaltres, els que formeu part de la comunitat, digueu, hosti, jo tinc ganes de parlar sobre aquest videojoc i llavors poder-ho fer en aquest podcast tenir això, uns 10 minutets per poder parlar-ne. Una gran secció que ocuparà bastant d'aquest podcast serà el tema dels debats i el tema de l'entrevista. Quan hi hagi debat no hi haurà entrevista i viceversa, quan hi hagi entrevista no hi haurà debat. O sigui, si convidem algú per entrevistar-lo, que pot ser molt tipus, o sigui, tenim aquí un llistat de molt tipus de personalitats que poden venir a parlar-nos d'algú. A veure, un moment, el tinc aquí per aquí apuntat. Entrevistes. On tinc el tema de les entrevistes? Aquí. Des de desenvolupadores de videojocs catalans a iniciatives a favor del videojoc. Alguna persona que estigui muntant qualsevol plataforma que ajudi al videojoc en català. Tema, per exemple, nosaltres tenim una comunitat, no sé si ho sabeu, una comunitat de gent que es dedica a traduir videojocs al català. Doncs molta gent que pot venir aquí a que li fem una entrevista, als nostres companys de Lúdica, la revista de videojocs en català, o, per exemple, els mateixos responsables de les comunitats, si volen parlar d'alguna experiència que hagin tingut. També podríem convidar algun youtuber o streamer
molt actiu amb el tema del català perquè ens expliqui les seves experiències o la seva història amb els videojocs. Però sempre, sempre, sempre intentant trobar alguna personalitat, no?, que tingui alguna cosa interessant a dir. Sobretot amb el que ha estat fent el Roger en el seu canal, no sé si ho sabeu, el Roger Valdomà està en el seu canal, Roger BL, aquí a Twitch, entrevistant a desenvolupadors de videojocs catalans. Sempre juga a un videojoc en català i quan acaba el videojoc, en l'últim episodi, és quan li fa l'entrevista al creador del videojoc una mica per veure com ha sigut aquest procés de creació del videojoc. Llavors, aquests seran els tipus d'entrevistes. Espero que us moli la idea, que us agradi aquest tipus de secció. I l'altra secció serà el tema de debat. Evidentment, sempre que hi hagi algun tema polèmic que tinguem ganes de debatir, que a vegades debatim molt per Telegram o per Discord o inclús per Twitter, tenim els nostres comentaris, doncs poder-ho fer en aquest podcast, sempre des del respecte, sempre des de la humilitat i sempre des de l'opinió i respectant, diguéssim, l'opinió dels altres. Intentarem doncs fer debat de les coses que vagin passant. Tipo, per exemple, a mi se m'acuda, aquí tinc també molts temes de debat que podrien entrar dins d'aquesta secció. Tenim, per exemple, no sé, Stadia i el videojoc en streaming, la nova generació de videoconsoles que arribarà segurament l'any que ve, la retrocompatibilitat, el físic versus el digital, bueno, hi ha els videojocs en VR, com està funcionant Twitch i YouTube dins de la comunitat catalana. Tenim un munt de temes que es poden tractar i que crec que seria bé fer debats, encara que sigui un cop al mes, sobre aquests temes, per, no sé, perquè la gent digui, no sé, tingui diferents punts de vista amb els quals mirar. Per últim, la secció que, tot i que és petita, jo crec que és bastant important, és una mica actualitzar la informació que pugui haver-hi dins de les comunitats. Últimament les comunitats estan creixent bastant i, a més, estan molt participatives. Portem un 2018 que Nintendo Hype ha fet equips competitius, ha creat un Discord amb un munt de gent, bueno, tenen un Telegram que està a patar de penya, són molta gent, tenen inclús una web on te posen notícies i de més, o sigui que realment s'ho estan currant molt, però és que, a més, han vingut amb molta força des de fa poc Xboxers catalans que han començat a obrir totes les seves xarxes socials, a compartir contingut, a fer vídeos, quasi, em sembla que setmanalment tenen un parell o tres de vídeos de videojocs que juguen a Twitch i de més, i després suposo que els repugen, però a més estan organitzant quedades també online dins de la comunitat per poder participar, per poder fer joc cooperatiu. També Catalunya PlayStation està fent el seu, tenen un canal de Telegram de directe, també de joc online i de directes online, i també estan fent cada mes, juguen, diguéssim, els jocs que venen amb el PC Plus. Em sembla que Xboxers també deuen jugar, suposo, amb els jocs del Game Pass. Intenten obrir-ho al màxim de gent possible. No estic molt informat i per això, com que no estic molt informat i com que ara parlo una mica sobre el que jo conec, que és una mica per lo que he escoltat o he llegit, el millor és que els propis organitzadors d'aquestes quedades i d'aquests jocs online i de, bueno, de tot el que pugui venir de més, doncs siguin ells els que ho expliquin aquí en el podcast. Per tant, sempre, cada mes, veurem una mica l'actualitat de cada comunitat. No només de Xboxers, Catalunya o Nintendo Hype, sinó també els de Capcom, si volen passar-se per aquí, o si hi ha una altra comunitat, com n'hi ha, que em consta, no?, que hi ha gent que juga a Rainbow Six o que juga a Sea of Thieves i que queden molt sovint i tenen alguna cosa important a dir de, no sé, de que pugui haver-hi una quedada, jo què sé, d'aficionats a aquest videojoc, doncs que també puguin dir la seva aquí, en aquest podcast. Així que aquest espai hi serà cada mes perquè puguem actualitzar tota aquesta informació a nivell de comunitats, no només de gaming.cat, sinó perquè recordem que l'any que ve es ve la GamingCat 2020, sinó també de la informació actualitat de les subcomunitats que tenim a dins d'aquesta gran comunitat. I pel final, bueno, deixem una mica el tema dels crèdits, perquè com que hi haurà molta gent participant del podcast, segurament hi haurà molta gent que serà remarcable que surtin aquí en els crèdits, perquè a part de que jo estic aquí davant de la càmera, a darrere hi haurà molta, molta més gent que estarà fent cosetes. De fet, ja s'estan fent cosetes sense que surtin aquí ara mateix. A veure, anem a veure un moment que hi ha, que esteu dient per aquí, en el chat, que ara, com que l'he tret, no veig res. A veure...
No té pat, no té pa, és el Sublime, Flytos, és el Sublime. Sabem que s'allargarà. Bueno, jo espero, el Pulga Tejana diu que sabem que s'allargarà el podcast. Jo intentaré, com a organitzador una mica de com anirà el podcast, intentaré que s'anyeixi a l'hora, hora i quart. Vale? Per això mateix, totes les altres seccions, l'important és que no les porti jo, sinó que les porti algú altre. Perquè així jo una mica controlo el temps i vaig avisant de que va sent hora de passar a lo següent. El podcast post-E3 serà de 3 hores com així, de repassar tots. I el Miró, bueno, el Miró està mirant, no m'ho crec, ni un Nintendo Hyper s'anima. El Miró està en ello, el Miró està en ello. Està, ara heu sentit aquí el meu nen que ha sortit de la seva presó momentània. El Miró està en ello, està treballant en ello per portar aquí els millors Nintendo Hypers. També són Nintendo Hyper, però estic a totes. Ah, bueno, Flytos és Nintendo Hyper, en certa manera. Nintenderos, vos necessitem. Sí, sí, us necessitem. Arribo tard, però no passa res, no passa res. Mira, aquí els de Capcom han arribat. Ha de ser joc nou o pot ser actualització d'un joc? Ara no sé què has volgut dir. Sent mensual, que les notícies ja farà setmanes que se saben, em sembla ideal que el tema central sigui el debat i l'opinió. Ok. Té bona pinta aquest podcast. Sí senyor, els de Minecraft. Veus? Minecraft també hi ha una comunitat bastant gran, però n'hi ha tres i no fan mal rotllo entre nosaltres. Preso momentàneo, bonic nom per dir que s'ha despertat. No, no s'ha despertat, ha sortit de la seva presó, realment. Està la meva parella amb ell en una habitació intentant que no surti a cridar i a donar-li el bombo, com cada tarda. Molt bé, passem a la següent informació. Bueno, aquí us mostro una mica perquè veieu, no?, el tipus de contingut del podcast. Informatiu, opinió sobre l'actualitat, sobretot, family friendly, i això és molt important, no vull... Sé que no estic en el meu canal, sé que estic en el canal de gaming.cat, però vull que sigui per tota la família, no vull que hi hagi tacos. Llavors, per això us ho dic ara, si voleu participar en aquest podcast, seré molt punyent amb això, val? En no dir tacos, o a dir el mínim de tacos possibles. Així que, de forma constructiva també la crítica, perquè sabem que hi ha gent que s'exacerbera. I la seva crítica passa al més enllà i hem d'anar molt en compte a no oferir sensibilitat. Llavors intentarem ser el més amigables possibles, respectar el torn de paraula. Evidentment es pot utilitzar la ironia, però que tinguem energia i un to alegre. Maco, que sigui guapo. Jo vull que sigui un podcast que pugui veure tothom. D'acord? igualment, l'opinió i anàlisi, com he comentat abans... Vull una opinió i anàlisi de videojocs d'actualitat, confrontar dos opinadors que realment puguin tenir opinions diverses, val? Perquè no sigui en plan que tothom estigui d'acord. Mola tenir diversos punts de vista d'un mateix videojoc o d'un mateix tema, perquè això és el que fa obrir-nos la ment realment i ens fa, diguéssim, créixer. Havent jugat a tot el joc, evidentment, i sense spoilers, això és el més important, que no hi hagin spoilers. Això ho intentarem tapar d'alguna manera, si en algun moment algú dona algun spoiler, bueno, serà complicadillo, però intentarem tapar-lo. Anem amb els col·laboradors, molt important. Aquesta secció us volia ensenyar, evidentment, els col·laboradors que tindrem, els confirmats, i he d'afegir-ne un de fa molt poc, però bueno, ara l'afegirem. Aquests són els col·laboradors que tenim actualment. Veieu, a llançaments de Switch no tenim a ningú. Aquí, Flytos, potser t'hi posem a tu si t'engresques i tens temps, perquè jo sé que tu vas molt ocupat amb Minecraft, amb Twitch, amb YouTube, amb el teu podcast... ara m'agrada com es diu el nom... Les Fly News, això. Les Fly News. O sigui que tu ja tens el teu. No sé si tindràs temps per més coses. Però bé... Les notícies greus, com he comentat abans, i les entrevistes les portarà el Roger, que suposo que ja el coneixeu tots. És un tio que té molta experiència, ha estat molts anys amb els videojocs, però a més també ha estat a la ràdio, ha fet molt. Ja. O sigui, és un tio que sap, que domina, i que té més té una veu que a molts ens agradaria tenir aquesta veu per parlar online i parlar en directe. Llavors... A part, evidentment, sap com moure els seus fils amb tota aquesta gent de ràdio i evidentment, els creadors de videojocs. Jo crec que és un referent dintre del món de videojoc en català i per això ell portarà tot el tema d'entrevistes.
I espero i segur serà una secció brutalíssima. Ja, jo ja he estat en el chat quan ha fet entrevistes en el seu canal i realment ha sigut super interessant. O sigui, han sigut directes que jo us els recomano. O sigui, no sé si els té, jo suposo que els deu tenir en el seu canal de YouTube o a Twitch, suposo que també. Però si no ho heu vist, jo us ho recomano, perquè quan ha fet una entrevista a un desenvolupador de videojocs, ha estat molt bé. Ha estat molt bé el que ha preguntat, però a més, tota la conversa com ha anat i tot el suc que se li ha pogut treure a l'entrevista, a mi personalment m'ha agradat molt i trobo que és un contingut que estaria molt bé tenir molt sovint en aquest podcast i sobretot el fet de que sigui en català doncs encara ho fa millor. Dels llançaments de Xbox One i de Play, de PC, perdó, del Game Pass sobretot, de Microsoft, tindrem el For Example, que fa molt poc ha començat a fer directes en el seu canal de Twitch, i ho està petant, ja té càmera, és tot un pro aquest home, és tot un pro, a més té un parlar exquisit. Quan ha estat en l'E3, vam fer el directe de Xboxers i em va semblar perfecte el seu... Bueno, el seu to i la seva manera d'explicar-se, i és un dels que ara mateix està aixecant Xboxers catalans junt amb la Sílvia i ho estan fent... Anava a dir una paraula de veu, anava a dir aquí un taco. Ho estan fent molt bé, i és per mi tot un honor i un plaer tenir-lo aquí per parlar-nos de tots els llançaments i totes les novetats que pugui haver-hi de Microsoft. Igualment, també un crack de la comunitat de PlayStation Catalunya, en Chus Lord, tots el coneixeu, és un platinejador nat, el tio s'enfrenta a qualsevol cosa i acaba tots els videojocs, no hi ha res que se li posi... que no pugui superar, és el crack, i a més és un tio super simpàtic i super, super amable, i el tindrem aquí pels llançaments de Play 4, ja s'ha compromès, és, per mi és també un gran plaer tenir-lo en el podcast, perquè és de lo millor, que tenim, i a més està on fire, amb mil coses, jo no sé com s'ho fa, a més està fent també projectes personals, que també em semblen a l'hòstia, així que moltes gràcies, Xurs, per formar part del podcast. A Switch haurem d'apuntar algú. Espero que algun Nintendo Hyper, a part del Flytos, es pugui apuntar. I si no, el mateix Mironet, que ja em va dir que... I si no, m'hi poso jo, encara que no tingui temps. Perquè el Mironet, ja sabeu tots, que va superliat, que està superocupat. A més, amb la feina es veu que també l'apreten molt. Tots coneixeu el Mironet. O sigui, el Mironet és com... És de 10, ell és 100. Sí, ell està... jo no sé com s'ho fa, però el tio té mans per tot, o sigui, està a tot arreu. Llavors, si al final està el Mironet, per mi serà perfecte. Si no, qualsevol altre és benvingut en el podcast, sense dubtar-ho. Anàlisis i opinió, ja tenim també confirmats en Jericó, també la tertúlia del debat, evidentment, són dues seccions molt, molt semblants, perquè són d'opinió, bàsicament, i de debat. Però bueno, el Jerry Witko i el Catajocs, alias Whip, alias... té 30.000... Platko té 30.000 noms, aquest home. Els tindrem els dos també per debatre. Evidentment, aquí és on hi pot haver-hi més gent. O sigui, aquí, qualsevol que em vingui i em digui, escolta, que jo vull debatre i tal, en principi té la porta oberta i anirem veient sobre... Depèn del tema, doncs, vindrà algú altre, vindrà un o vindrà un altre, no? Ja veurem... si és més o menys interessant. Tampoc es tracta d'estar a tots els debats si realment aquella cosa de la que es parla no t'interessa. Jo aquí intentaré estar una mica enrere, val? No intentaré participar més del debat, sinó una mica fer la moderació del propi debat, perquè no se'n vagi de les mans, tampoc, perquè és i ho sabem tots, la secció que pot, diguéssim, eixamplar-se i no tenir final, sobretot depenent de qui vingui, val? Perquè jo sé que jo conec uns quants que si podrien estar 3 hores parlant d'un videojoc o parlant sobre un mateix tema. Així que intentarem acotar-lo. Intentarem acotar-ho molt. El Miró, liat? Ah, el Miró està molt liat sempre. Sempre està molt liat. Jo el que estic fent últimament, diu el Flytos, és organitzar-me la setmana per poder tenir temps per les coses, així mateix. I aquí el Playstack està enamorat del Xus, jo també. Jo em declaro super enamorat d'en Xus. El Miró, super liat. Hola, ADH, què tal? Doncs sí, aquests seran els principals col·laboradors, però espero, evidentment, que s'assumi més gent.
A més, tenim que comentar també, un moment, anem, és que estic aquí repassant cosetes importants. De la producció, en principi, no diré res, és que aquí tinc un munt de temes apuntats. La teva producció és com molt més intern, encara que no descarto potser fer algun vídeo, no en directe, o potser sí en directe, però no en horari de podcast, explicant tot el procés de creació d'aquest podcast. O sigui, com hem creat tot el que hi ha a darrere i que no veieu. Una mica per també donar-li visibilitat a tota aquesta feina, a tot aquest curro que hi ha a darrere i que no es veu, d'acord? Però no ho farem en un podcast ni ho faré ara perquè seria un tostón a l'hora d'explicar doncs, com funciona tot el tema de muntar l'OBS en tots els layouts. Penseu que intentarem que la majoria de gent que pugui participar del podcast tingui càmera, ja sigui un entrevistat o ja sigui un tertulià, ja sigui amb les notícies, intentarem posar vídeos dels videojocs, de totes les novetats, intentarem posar totes les càmeres possibles i tot el muntatge que hi haurà, perquè ara mateix és un muntatge així molt simple que he fet jo, perquè jo no soc dissenyador i bueno, he fet aquí 3-4 cosetes, he posat aquest fons, he posat el logo de GamingCat i poca cosa més, però en el moment d'estrenar el podcast tindrem un disseny superprofessional que està preparant, i això ja ho puc dir, està preparant en Jerry Witko, que ja sabeu tots que es dedica al tema de producció audiovisual i és el crack. És el crack en aquests temes, d'acord? A banda, a més d'això, evidentment, tenim altres col·laboradors i és una de les últimes coses que volia anunciar en aquest podcast, en el cas de... Aquí, espera un moment. En el que són els crèdits del podcast. Aquests són els crèdits del podcast. No sé per què, quan porto una cosa d'un costat a l'altre, això es canvia. Però bueno, el logotip que veureu d'aquí poc, d'aquí res, perquè tampoc durarà gaire més aquesta introducció, és d'en Rockstar. En Rockstar s'ha currat un logotip que és... Buah, flipareu amb el logotip. I a més el nom també el vam estar una mica debatint entre els dos, vam estar allò xerrant, fent pluja d'idees, no sé què i tal, però em sembla que al final va ser ell el que va dir aquest títol què tal et sembla? I jo vaig dir, hòstia, és que és ideal, aquest títol és ideal. I també és ideal, el títol del podcast, és ideal perquè té a veure amb el que heu dit vosaltres de que el podcast es pot allargar o de que a nosaltres, normalment quan juguem a videojocs, o ens passa normalment a la majoria de videojugadors, quan estem jugant a un videojoc que ens agrada i que estem molt viciats i que no podem deixar anar el mando, ens passa, no?, que anem allargant la partida i es va allargant i no hi ha manera d'acabar i quan mirem el rellotge són les 4 de la matinada i portem 10 hores jugant. Llavors fa referència a això i per tant el podcast també fa referència a això i va ser una gran idea, a mi em va encantar i el logotip que va fer el Rockstar és brutalíssim, o sigui, està superbé i bueno, ara veureu el logotip que jo espero que us encanti, que us agradi. Aquí he d'afegir una altra coseta i és que les animacions del logotip les ha fet el nostre amic, és que l'ha fet fa, ui, perdó, que em lio, en Bugs Black. En Bugs Black, que és un nou membre de la comunitat, bueno, ja no és tan nou membre, o sigui, jo sempre vaig dient un nou membre de la comunitat de Gaming.cat, en Bugs Black, però no, ara ja realment fa ja uns mesets que està a dins la comunitat, a dins de streamers catalans, a dins de Gaming.cat i tal, i ja no és un nou membre. Però s'ha currat una animació per aquest logotip, que és l'entradeta del podcast, que encara s'ha d'acabar de refinar i tal, però jo, quan ho vaig veure, em va petar el cap i vaig dir, hòstia, tio, no sé com feu aquestes coses, jo, en sèrio, no en tinc ni idea, epa, no tinc ni idea de com fan, jo no tinc ni idea de disseny, però a més, quan el disseny es mou, quan hi han aquestes coses que es mouen així, pim-pam, i fan tant i d'això, i jo flipo i només faig que aplaudir. Ovació i aplaudir, perquè és brutal. I ara us ensenyaré l'animació del logotip per acabar aquest directe. Evidentment, la direcció i la presentació la faig jo i el col·laborador principal, entrevistador, és en Roger. I com hem dit abans, els col·laboradors de moment de debat i d'opinió, doncs en Jerry Witko, el For Example, el Catajocs, en Xus, estaran també per aquí. Llavors, a banda d'això, doncs, queda només presentar-vos el logotip
i el títol d'aquest podcast. La resta, de moment, ho deixem una mica que no voldria donar més informació del conte, perquè hi ha moltes coses que s'han d'acabar de refinar, però bé, heu vist més o menys l'estil, heu vist més o menys de què anirà, i ja sabeu, si us voleu apuntar, esteu tots convidats a participar. A veure què esteu, si heu dit el Bugs Black 91. Espera, doncs li poso el 91, que s'ho mereix, que s'ho mereix. Ara, jo sempre penso en el Bugs Bunny, que és el que va dir, que li deien Bugs Bunny, per això li diuen Bugs, i sempre poso Bugs Black. S'ha de dir que entre el Rockstar i en Jerry tenim uns grafistes de gaming de 10. Sí. S'ha de dir. Tenim aquí... Tenim canela en rama, eh? Tenim gent molt bona dissenyant. Però bé... Aquest ha sigut el directe d'avui. Presentació, espero que us hagi agradat. Bueno, uns 40 minutets, no està malament. Ho trobo una miqueta llarg, però bueno, jo crec que està bé, ens quedarà xulo. Després ho penjarem a YouTube, perquè també tota la gent... Volia fer directe simultània, Twitch i YouTube, però com que encara no... el tema encara no està refinat, m'esperaré segurament als podcasts. Segurament el podcast el fem tant a Twitch com a YouTube simultani. Intentarem mirar a veure com, perquè... a vegades fa coses rares, i els de Nintendo Hype ho van provar amb l'E3 de Switch i YouTube va tenir alguns problemes. Llavors, perquè quedi malament, tampoc ho voldríem fer. Així que haurem d'acabar de fer proves aquest estiu per veure què tal funciona, i si es pot, intentarem que sigui simultani, perquè sabem que hi ha gent a Twitch que no està a YouTube i sabem de molta gent que està a YouTube i que no coneix Twitch. I per unir una mica les dues plataformes, el millor al principi és mesclar, diguéssim, mesclar, i que tothom estigui en el mateix lloc. Pim, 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 pim. Espera, borro això. I deixem el chat. Ni se te ocurra que et xapen el canal de Twitch. Per què? Jo per llançaments debat, compta amb la meva espasa si la necessiteu. Em xapen el canal de Twitch? Bé, ja ho veurem, si xapen el canal de Twitch, ja ho veurem. Bé, fins aquí el directe d'avui. Anem a per la presentació del logotip, d'acord? ¿Vale? I amb la presentació del logotip veureu el títol del podcast i ja podeu opinar. Espero que opineu, espero que tothom opini sobre el logotip, sobre el podcast, a Twitter, si us plau. Feu molt tuits, feu molts retuits i de més històries, molts likes, perquè la gent li arribi aquest nou podcast. Ok? I el logo i el nom. Ara ho poso. YouTube no vol que estigui a Twitch i Twitch no vol que estigui a YouTube al mateix moment. Has d'esperar X hores, està a les normes. Emoció, emoció. Se viene. Se viene, se viene. Esteu preparats? Esteu preparats pel... A veure un moment, que poso l'últim. Esteu preparats pel logo? Esteu preparats pel... Gaming.hype? Esteu preparats, sí? A la una? A les dues? I a les... Ai, dic adéu ja, em despedeixo. Espera, que som-hi. Hype. Ja em despedeixo, ja dic adéu, eh? Un cop surti l'animació amb el logotip i tal, ja... Adéu. Ara, va. Ara se m'ha tallat el directe. Ui. Ara. Preparats, eh? Allà, que viene, que se viene. Fins a la pròxima. Adéu a tothom.